explica'ns, sisplau, què és això de l'eco-xoc i d'on ve? L'eco-xoc és una activitat que neix de la Residual, que la Residual fa projectes d'educació ambiental en diferents àmbits. I el que pretenem una mica és arribar a diferents públics amb diferents ideologies perquè entengui l'educació ambiental d'altres òptiques. Per exemple, l'eco-xoc és una activitat que el que pretén és que participi la família però no gasti electricitat. Aleshores, és, jo disfruto perquè vaig xocant però no gasto electricitat i és la meva pròpia energia. És la filosofia de les tres R's. Reciclar, reduir i recuperar, una mica. Què és la Residual? La Residual és un projecte de companyia que el que pretén una mica és això, arribar a diferents aspectes que fins ara no havíem arribat des de l'educació ambiental. Per exemple, tenim cercaviles, tenim espectacles, parts de jocs, activitats concretes, i la ideologia és això, avançar i tenir més públic, o sigui, arribar a més àmbits de gent que no arribarien d'altra manera. Els nens ho passen molt. Sí, està bé. Ara està tranquil, perquè suposo que a la festa major estaven cansadets, però a mesura, estem tot el dia aquí, a mesura que passi, serà una locura. Vam estar aquí al carnaval i va ser una locura, també. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Com et dius? Nerea. Nerea, explica'm, és difícil moure't? Ja n'hi havia muntat. I és fàcil. T'agrada? Sí. Molt bé. Ven, papa. Se ve que para allá. Para allá, para allá.